Porta més de 15 anys com a pilotari professional i la seva carrera va començar precisament així, al Trinquet de Pelayo. De segur que hi reconeix aquestes parets, inclús amb els ulls tapats. Però reconeixerà la catedral de l'Escala i Corda a este pilotari? Hola, Freddy. Ué, com estàs? Tu saps qui és? Mare meua. No caig jo ara, no caig. Què mire? Ja, bé, aquí és Álvaro. Molt bé, mira. Sí, que guapo estava ahí. No se l'ha pigat. La veritat és que no ho sé. És molt xicotet, tindria ja afició. Era Núñez. Núñez Melchor i Tiro, no? Ah, Melchoret. És Melchor. El xaparret, que dic jo. Pues no l'haveré reconegut, eh? Ara està així a ell. I Melchoret està més grosset i el món de negret. Ara que el tio sí. Jo no ho sé, perquè està ahí tan molt desfigurat, no ho sé. Perdoni que li molesto un momentet. Qui és este jugador? Xabasol no serà. El Michel Tato. Tato no és. No és el Tato. Genovés? Fèlix? M'estàs fent jugar i tot, perquè ja no... Jo sé que estic jugant. Melchor. Ah, Melchor! Ara sí el veig, ara. És de Benavites. No. Qui és? Melchor. Ei, molt bé. Però és que no és un jugador dels més famosos, dels més populars. Això és de... li ha fet... fa anys. Que se mor en Melchor, la vaig conèixer antes d'estar embarassat. Ja ho sé. Per mi, el Robert. Ah. Perdona un moment. Però això com pot ser? Ui, serà Álvaro. El Genovés. El Genovés 2. Melchor. Perdona, a vos si m'aclarit, jo ben aclarit. A la meva manera. Ara és un gorileta. I ara, ahir era més guapo que un sol, mira-lo. És nom de rei. Ei, perdona, com li diuen? Melchor. Ei, ara, ei. Entonces, qui és? Gaspar. El Dani. Dani. El Tato. Cagui en la mare que m'ha parit. Un canari no és. Aixina'm un poquet. No t'ho ha dit? És el Soro. Serà sol? Té nom de rei. I és de Benavites. Melchor. Molt bé, ja el tenim. Perdona. Ja el tenim. Ah, que convido el tio. Vale. És Michel. Ah, Melchoret. Melchoret. Jo diria el Tato. El tinc així en la fotografia en el meu moll. Això és Melchoret. Un caramelo. Li té una semejança, sí. Semejança. Tot i que encara conserva eixa cara de xiquet, no ha sigut gens fàcil d'endevinar. El xiquet de la fotografia era Melchor. Tiqui, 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 tiqui.